Maria de mi corazón, un conte escrit per mi. La vegada que vaig ser més feliç a la meva vida va ser aquell estiu de l'any 96 en què la Maria em va convidar, finalment, a veure l'hortet de la seva masia. Feia un dia preciós i de seguida que vaig arribar la Maria em va ensenyar les peres. He tastat moltes peres al llarg de la meva llarga vida, però mai n'he trobat d'altres tan sucoses com les de la Maria. Maria, Marieta meva. Tastar-les era com estar al setè cel. Tan dolces eren que havia de mossegar-les suau, tendrament, talment es diria que les besava. Recordo que, enfrescats com estàvem, la Maria va arrossar sense voler amb la mà, la meva butxaca. Oh, has portat la flauta, va dir exaltada i plena de joia. Sí, m'han dit que has estat estudiant. He pensat en portar-la perquè la toquessis una mica. Ho he desitjat ferventment des del primer cop que et vaig veure. Oh, sí, sisplau, sí, deixa'm fer-te un solo de flauta. Només de veure amb quina gràcia la Maria agafava l'instrument, vàries llàgrimes van aflorir als meus ulls de jovencer i enamorat. Però sentir com la tocava era una experiència impossible d'igualar per cap orquestra de cambra. Em vaig sentir abocat a un plaer sense límits, només interromput quan secament la Maria em va mirar i va dir dues paraules que em marcarien per sempre. No sona. I aquest és el meu conte. Espero que aneu a dormir més contents gràcies a aquesta narració. Una abraçada i beneït sigueu tots en ordre alfabètic.